Són temps incerts, són temps convulsos. Temps en què la cultura i la música en directe han estat al costat de la gent sempre. Per això, ara és el moment d'apostar i donar-li cabuda a la cultura i a la música en directe, perquè la cultura és segura i la música en directe necessària. Així comença Converses Live from Burriana, amb Ivan Valverde. Benvinguts! Molt bona nit, amics de Converses Live from Burriana. Estem aquí al Teatre Pallà de Burriana perquè la cultura és segura i la música en directe és imprescindible. Avui encetem el darrer programa de la temporada, d'aquesta primera temporada que tantes alegries ens ha donat. I avui, com a primera convidada, em permetré una llicència, m'he portat una amiga meva de la infància, des que tenia jo 16 anys. Bueno, després ho parlem. Però ve des de Barcelona, ni més ni menys, i és una cantant que caureu de cul. Ella es diu Cris Rabell i li donem la benvinguda allà. Bona nit, Cris, què tal? Bona nit, Ivan. Benvinguda a Converses. Molt contenta d'estar aquí. Què tal? T'has fet plegar, l'últim programa, Bueno, claro, lo bueno se esperar, ¿no? Sí, estic encantat que estiguis aquí. Començarem amb una apreciació de l'equip de guió i ja et dic ara que estic una miqueta espantat, ¿vale? Molt bé. Jo no crec que tingui res a veure, ¿vale? Però portaves des de 2016 sense actualitzar la teva pàgina web personal. I al febrer de 2020 vas publicar Show must go on. Retomamos la web. Os iré informando de las novedades. Y al mes següent, pandemia mundial. ¿Pa qué tocas, Cris? Ja. ¿Pa qué tocas? Sí, show must go on, ahí se queda la cosa. Què ha passat? Què ha passat amb la pàgina web? Ostres, això, de veritat, vaya punt. Bueno, ha passat que la tenia una mica abandonada, com s'ha pogut comprovar, i la volia seguir actualitzant, perquè llavors vaig revifar al febrer quan vaig posar això de Show Must Go On, però després va passar el que va passar. Vas revifar al febrer i al març a Nos casa. vinimos todos abajo, els artistes, i s'ha quedat allà en stand-by, però sempre amb vistes de millorar i d'avançar-la. Doncs mira, aprofitant que s'ha quedat en stand-by la teva web i que jo soc productor, deixa'm fer una miqueta de product placement gratuït. Tant el Rafa com el Xema tenen una empresa que es diu 4Soft, fan preus baixíssims, per la qualitat que donen, O sigui, després ho parleu. Perquè m'ajudin a remuntar allò, no? Però Rafa està dient que no. Bueno, després ho parleu entre vosaltres. Bueno, potser per un sopar o així fem alguna cosa. Bueno, jo sé de sobre que ets una tot terreny, Cris, però explica'ns una mica la teua trajectòria a la música. Com vas començar amb això de la música? Bé, de tota la vida m'ha agradat cantar, ballar i com a instrument vaig començar amb el piano quan era bastant petita, no? Val a dir que vaig fer els estudis de clàssic, però jo ja veia des de molt petita que a mi m'agradava la música moderna, perquè a més també m'agradava en la vessant de ballar i tot això. I sempre l'he portat amb mi la música. Però sí que és veritat que no va ser fins fa uns 5-6 anys que no va ser una cosa de dir... O sigui, no ho tenia com a feina, no? Ho veia com una cosa molt difícil i com una passió, no? Quan van començar tots els programes aquests jo els veia, no? I tenia aquella enveja entre sana i no sana, no? De dir, ostres... M'agradaria, no?, presentar-me, però no... Sí, però... I clar, després vaig començar a conèixer gent, no?, que sí que treballava a bars i feia música, i llavors, després d'una feina... Una feina que vaig fer uns anys, que no tenia res a veure amb l'art, quan la vaig acabar vaig dir, ostres, això no té que ser un hobby, he de poder treure-ho i portar-ho més enllà. Perquè tu estàs aquí en qualitat de música, però tu realment, de cantant, però tu realment ets biòloga, no? Sí. No molta gent ho sap, això. No molta gent, és veritat. A vegades, sí. La vida, no?, que ens porta per camins. Sí, no, m'agrada la ciència, vaig estudiar, però sí que és veritat que tampoc. Jo ja sabia, en el fons, mai se sap, allà està estudiat, no?, però vull dir que ja veia que per treballar de biòloga potser no seria. Com a cantant interpretes temes propis o covers? Què és el que prefereixes? Faig més covers. La veritat que m'agrada bastant la música pròpia. Vaig començar amb el piano, m'és molt fàcil fer música pròpia. Em costa una mica més fer temes amb veu, no? O sigui, no per la veu, sinó per les lletres. No sé per què, però també m'agrada molt, perquè quan ho fas és una manera també... D'expressar, no?, el que sents. Clar, és una forma, és una catarsi, no? Però també
L'instrument també serveix molt per transmetre. Molt bé. Doncs què et sembla si ens transmets amb el teu primer tema aquí a l'escenari de converses? Sí, Què ens tocaràs com a primer tema? Com a primer tema vull fer una versió que és una cançó, ho sé, molt coneguda, molt escoltada i molt sonada, però m'agrada molt, la sento molt meva i a més aquest any té més sentit, que és La Flaca. La Flaca, oh, que bonic. Sí, faré una versió, bueno, pues, molt bé. molt a la meva Doncs manera. vaig a presentar-la mentre prepares l'escenari. Amics de Converses Live from Borriana, primera cançó del darrer programa de la temporada, Cris Rabell, des de Barcelona, amb La Flaca. En la vida conocí mujer igual a La Flaca, con el negro de La Habana, tremendísima mulata, cerebras de piel y hueso, 40 kilos de salsa y en la cara dos soles que sin palabras hablan, que sin palabras hablan. La Flaca duerme de día, dice que así el hambre engaña, y cuando cae la noche baja a bailar a la tasca y bailar y bailar y tomar una cerveza tras otra, pero ella nunca engorda, pero ella nunca engorda. Por un beso de La Flaca daría lo que fuera, por un beso de ella, aunque solo uno fuera. Por un beso de La Flaca daría lo que fuera, por un beso de ella, aunque solo uno fuera. Oh, aunque solo uno fuera, aunque solo uno fuera. Oh, aunque solo uno fuera. Mojé mis sábanas blancas como dice la canción, recordando las caricias que me brindó el primer día, y enloquezco de ganas de dormir a su ladito, porque Dios que esta flaca a mí me tiene loquito. Oh, a mí me tiene loquito. Por un beso de La Flaca daría lo que fuera, por un beso de ella, aunque solo uno fuera. Por un beso de La Flaca daría lo que fuera, por un beso de ella, aunque solo uno fuera. Oh, aunque solo uno fuera, aunque solo uno fuera. Oh, aunque solo uno fuera. Por un beso de La Flaca yo daría lo que fuera, por un beso de ella, aunque solo uno fuera. Por un beso de La Flaca yo daría lo que fuera, por un beso de ella, aunque solo uno fuera. Oh, aunque solo uno fuera, aunque solo uno fuera. Oh, no, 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 no. Na, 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 na. Na, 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 na. Por un beso de La Flaca yo daría lo que fuera, por un beso de ella, aunque solo uno fuera. Por un beso de La Flaca daría lo que fuera, por un beso de ella, aunque solo uno fuera.
aunque solo uno fuera. Bueno, Cris, meravellosa versió de la Flaca. Jo també tinc una, però bueno, és igual, estem parlant de tu. Vas començar aprenent el piano, com has dit abans, des de ben petita, però també tens formació en cant, en dansa, musicoteràpia. T'has format en tot, pràcticament, no? La formació és important. Bueno, m'he format en coses, en tot, no? Però sí. Com d'important creus que és la formació a la música, per algú que es vulgui dedicar a la música? Creus que és molt vocacional o la formació també influeix? Les dues coses. Quasi diria que principalment és molt vocacional. Clar, hi ha gent que, per exemple, hi ha talents que pràcticament ni estudien i són uns virtuosos i no els hi fa falta molta formació. Però sí que és veritat que, de totes maneres, és bo poder-te formar en un terreny o un altre dins de la música perquè sempre creixes més, aprens i millores. Sí, és bo. Jo, per exemple, en cant m'he format, però no tant. Per exemple, piano vaig fer els estudis i cant vaig anar introduint, però de més gran, saps? Quan era més gran. Abans deia que eres una tot terreny, però tu en quin gènere et trobes més a gust? O et trobes en algun gènere més a gust que en altres? O tu et fiques darrere del piano i dius, vinga, pa'lante? Bueno, m'agrada tocar una mica de tot, però sí que és veritat que tiro molt pel pop, inclús el dance. De fet, el dance a mi sempre m'ha agradat molt versionar-lo amb piano i veu des de molt petita, allò d'escoltar cançons de la ràdio i anar a treure-les, no? O sigui que diríem que el modern, sí, m'agrada poder versionar també cançons que potser diries, ostres, això no pinta tant, no? Perquè el piano es veu com un instrument més clàssic i en canvi música moderna, inclús això, doncs, dance, queda molt bonica, no? Feta així a piano i veu. Sí, la melòdica també et queda molt bé, perquè jo recordo, quan encara no tocaves en directe, que em vas fer, la primera vegada que em vas tocar a mi una cançó, em vas fer, què va passar? Sí, aquesta anècdota sabíem tots que sortiria. Et vaig dir que, sisplau, et quedessis darrere de la porta. Darrere de la porta? Darrere d'una porta, o sigui, no podia amb que em veiessin directament. Sí, és una cosa molt... Clar, estem parlant de fa molts anys, però... Clar, això m'agrada que ho diguis perquè m'agradaria que llançessis un missatge per a la gent que tingui por escènica, però tingui també molta vocació per la música. Tu què vas fer per superar-la? O què pot fer la gent? Mira, la veritat és que no sé què vaig fer perquè no va haver-hi un moment concret. Jo crec que el que van ser les ganes de voler compartir-ho i d'alguna forma treballar d'allò. Llavors no quedava altra. O sigui, si havia d'anar a bars i restaurants en públic, havia de ser. Sí que va haver-hi un impàs que jo vaig estar fent teatre musical, que passava molts nervis, però allà era tot. Havia de fer una mica de dansa, de veu, i estava allà la gent, i allò em va servir per després ja començar a cantar i tocar ja en públic directament i ja més dient, confiant en un mateix també i dient no, si això m'encanta i ho puc fer i ho sé fer, anem a no tenir aquells nervis. Llavors els consells que podríem donar és confiança, necessitat per treballar, no? Bueno, més que necessitat, el desig. Exacte, i la motivació, no? Que al final pugui més la motivació que el... Home, també és veritat que hi va haver molta gent que em va recolzar des del principi, que creien més que jo inclús, no? I allò que et van, doncs això, acompanyant aquests primers passos en què encara estàs molt nerviós però ho vols fer. I llavors passes aquella barrera d'aquella por. Jo què t'haig de dir? Jo era tímid de petit i ara mira'm, la que he liat. Sí, els dos tenim aquí, sí. Bueno, i ara una pregunta facileta, ja estem acabant amb aquest blog. Creus que s'està portant bé tot el tema de la pandèmia al món cultural? Que s'està portant bé? Que s'està portant bé qui? Des dels sectors d'administració i tot això? Clar, tu estàs a Barcelona. Sí, clar, jo estic a Barcelona. Com ho teniu allà? Home, bé. Hi ha bars per actuar i això o què? No, s'ha parat tot molt, Bueno, jo aquest any, l'altre dia feia números i és bastant... Agenda bloquejada, no? No, sí. De fet, quan es va revifar una mica a l'estiu, bueno, sí, això, a principis d'estiu, ens havien programat coses i finalment es van cancel·lar. Es van cancel·lar, em sembla que quasi totes. Vaig poder fer alguna cosa, però molt... I a més sempre pendents, no? Que a l'últim moment, recordo un dia anar a Girona i arribàvem i deien, no, és que ara no sé què, a les 12 i l'Ajuntament... I estàvem ja allà. O
sigui, d'un moment per aquella nit. I al final ho vam fer, però tot molt per pinces. Quina incertidumbre, no? També et dic que els que he fet aquest estiu, els pocs que he fet, els hem disfrutat moltíssim, Clar, perquè clar. semblava que Sí, això m'ho deia el Patxi Ojana també. Diu, hem passat de fer 80 concerts a fer-ne 5. Clar, els he disfrutat molt, el triple. els hem disfrutat molt, sí. I la gent també, el públic Clar, amb ganes també, no? Sí. Vale. Doncs, bueno, ja no ens queda molt de temps, però què et sembla si mentre no fem directes gastem a l'escenari de converses Live from Borriana per tocar un altre tema? Sí, Què ens cantaràs ara? Ara cantaré un tema meu que, de fet, és allò que, perquè jo faig això a vegades, que el vaig... O sigui, no estava acabat, el vaig començar fa temps i no estava acabat. I doncs, després el vaig acabar. Molt bé. I es diu el tema? Say It Loud. Està Say It en Loud. anglès. Molt bé. Faré el que pugui, vale? Amics de Converses Live from Borriana, així al Teatre Pallà, el darrer programa de la temporada, Cris Rabell i Say It Loud. Can you hear me trying to find what I feel turning to sound? I've learned how to make it alive, but it's still hard to do it right. Just say it loud, just sing it out, just say it alive. Just say it loud, don't fade, don't doubt, just sing it now. Just say it loud, just sing it out, just say it alive. Just say it loud, don't fade, don't doubt, just sing it loud. After 2 years, I come back, almost told me several lies. Had to deal with the pain and run, and I'm ready for what I'll become. Just say it loud, just sing it loud, just say it alive. Just say it loud, don't fade, don't doubt, just sing it now. Just say it loud, don't fade, don't doubt, just say it alive. Just say it loud, don't fade, don't doubt, just sing it now. Just say it loud, don't fade, don't doubt. Don't try to change me, I will never forget. Don't try to touch me. Don't try to change me, that's the way that I am. Don't try to change me, I will never forget. Don't wanna lose, don't wanna lose, don't wanna lose myself no more. Just sing it loud, just sing it loud, just say it alive. Just say it loud.
Bueno, Cris, sobretot gràcies per estrenar aquest tema aquí a Converses, al nostre programa. I a vosaltres. M'ha agradat molt, de veritat. Li auguro llarga durada, aquesta cançó, llarg recorregut. M'alegro, a veure. Bueno, anirem acabant ja perquè ja saps que estaria tota la nit parlant amb tu. De fet, ho farem, però no amb tota aquesta gent mirant-nos. Però bueno, hem d'anar... Està Iris també esperant ja, que està a punt de tirar la porta avall. La pobra. Hi ha algun projecte que em vulguis explicar, que puguis dir de cara al 2021? De cara al 2021, projecte concret, no, home, m'agradaria fer més temes, ja posar-me una miqueta, ja, que jo... Sí, com a propòsit de nou any, no? Ara que estem al 4 de gener. Sí, no, però també perquè aquest any ha sigut molt raro a nivell de tot, o sigui, personal, pandèmic, mundial, tot, no? Llavors, clar, la producció ha baixat, no? Vull dir, potser hi ha gent que ha aprofitat tot aquest temps lliure per fer més i, bueno, jo no he fet tant, llavors sí que vull de cara al 2021, però també poder rearrencar la cultura, però cap en fora, omplir altre cop escenaris, el més aviat que puguem, el més aviat possible. Aquí és cap on s'encamina la Cris Ravell a la música, no?, a partir del 2021? Més, sí. Molt bé. Cap amunt. Doncs, Cris, ha estat un plaer, de veritat. Tu tenies por, no sé per què, has estat a gust? Per mi també, bueno, sí. Sí? M'alegro molt que hagis vingut. Aquesta és la primera entrevista, espero, de moltes. Esperem. En següents projectes o ja et anirem trucant i quan tinguis el disc, no? Sí. Vens aquí a presentar-lo. Vale. Fas alguna cosa ara? Tens plans ara? Has quedat amb algú ara o no? Sí, tinc una cua de gent que m'espera. T'ho dic perquè la Iris, al final, anava a vindre amb músic i tal. Et fa res si et quedes una mica i l'acompanyes amb el teclat, a ella, a la Iris? Vinga. Perfecte. Doncs moltes gràcies, Cris. Vale, a vosaltres, merci. 4 anuncis i tornem a Converses Live from Borriana amb Iris Almenara.